Gracias, presidente. Después de releer los contenidos de la asignatura de Educación para la Ciudadanía y los Derechos Humanos, todavía no entiendo cómo una persona que se llama demócrata puede estar en contra de ellos. Puedo entender que se pueda considerar más o menos oportuna la asignatura, sobre todo si es en el detenimiento de horas de otra asignatura, como por ejemplo la filosofía, o que se puedan considerar más o menos idóneos los contenidos. Por favor, perdone, señor Martínez Pujalte. Señor Martínez Pujalte, le ruego que tenga un comportamiento adecuado y usted no puede desde la escalera hacer el comentario que ha hecho. Se lo ruego, por favor. No puede desde la escalera hacer el comentario que ha hecho. L'assignatura d'Educació per la Ciutadania ha aixecat una forta polèmica, sent criticada per suposar un adoctrinament per part de l'Estat. Critiquen sobretot la part del temari relativa a l'afectivitat i a la família. El PP i certs sectors de l'Església Catòlica han demanat fins i tot l'objecció de consciència per part dels alumnes. Un dels col·lectius més actius en aquesta lluita ha estat Cristians. Ens entrevistem per saber les impressions del seu president, en Josep Miró. Jo no tinc per què acceptar que l'Estat eduqui els meus fills en la ideologia de gènere, que és una qüestió perfectament opinable. Seria el mateix com si acceptés que l'Estat eduqués els meus fills amb el marxisme. I he vist un llibre en aquest sentit que es posa a pontificar sobre per què les pel·lícules americanes són dolentes i les pel·lícules europees són bones. El subjectivisme més desafermat s'ha apoderat d'aquesta assignatura, cada un ha fet el llibre que li ha semblat i el resultat és absurd. Des del punt de vista dels continguts és evident que hi ha un tall. Hi ha tot allò que pertany a el que podríem dir-ne la formació constitucional i sobre drets i deures, i després n'hi ha un altre que és un judici sobre valor de fets, valor d'actuacions, valor de lleis. Ens sembla una brutalitat que s'hagin reduït les hores de filosofia a l'àmbit de l'humanisme, que allò que ensenya a pensar críticament a la gent, i s'hagin substituït per una assignatura que no deixa de ser un tipus d'adoctrinament. Busquem la rèplica en el Departament d'Educació de la Generalitat i ens entrevistem amb Maria Ojuel, tècnica docent en aquest departament. A l'educació secundària o a l'educació obligatòria, tant a primera com a secundària, la filosofia no existeix com a tal. No hi ha filosofia, per tant, òbviament és una assignatura comuna que, de fet, a nivell horari únicament fixa't, perquè fixis que en el fons tampoc a nivell d'hores no és molt. Sí, l'assignatura és una assignatura obligatòria perquè de fet és una assignatura que el que vol és formar els ciutadans, i tots som ciutadans independentment de les nostres creences. Per tant, en principi, sembla estrany que pugui haver una controvèrsia perquè de fet la finalitat de l'educació en general és educar els ciutadans. No és adoctrinar, tot el contrari, sinó és donar justament a aquests futurs ciutadans d'uns certs valors crítics perquè aprofundeixin en el seu sentit de ciutadania. No és crear ciutadans que siguin que no es rebel·lin, que votin, que paguin els seus impostos, sinó al revés, ciutadans crítics per anar una miqueta més enllà.